secundària del Col·legi Sant Antoni II i vos vaig a mostrar per què hem de donar les gràcies a Déu. Primer, mos regala una educació on aprenem coses noves cada dia. Després, mos regala un plat a la taula on cada dia s'alimentem. També, perquè mos ofereix l'amor que mos donen els nostres amics i la nostra família. Però sobretot, perquè podem anar cada dia a escoltar la seva paraula a la seva església. En conclusió, volem donar les gràcies a Déu per tot.